Es tracta de que a la proposició que havia fet Esquerra Republicana de Catalunya en l'Ajuntament Central, això després va passar a districte i nosaltres volíem fer una crida a tots els partits polítics perquè tinguessin aquesta demanda, de tal manera que d'una vegada per totes es tingués present en el mapa de Barcelona el barri del Besòs i el Maresme, que és un barri que històricament ha estat bastant apartat, diguem, de tots els projectes que es feien a Barcelona. Vam fer una enumeració de totes les necessitats que havia, des de l'habitatge, passant per la formació dels joves. Precisament és un barri que té un percentatge de joves adolescents més gran, després del Poble Nou, però també per la gent gran, els més grans de 50 anys, molts es queden a l'atur i necessiten formació i sobretot reciclar-se, i també qüestions que sempre s'han reivindicat pel barri com equipaments, etc., però sempre han quedat en el tinter. I llavors vivim aquí en un limbo que sembla que ningú vol atendre. Aquest partit, Esquerra Republicana de Catalunya, han començat a obrir la bretxa i sembla que pretenen fer alguna cosa. El termini és molt llarg perquè són 15 anys, em sembla que és massa, però nosaltres confiem en que tots els partits s'haurien de posar, diguem, de la seva banda per fer un front comú i poder mirar de que això canviés.